dada, i per això la defensem. Aquesta actitud del grup parlamentari, d'Iniciativa o dels nostres membres del govern té com a resposta directa un assetjament polític i mediàtic que avui arriba a quotes que no podíem ni imaginar en el nostre país. Amb titulars que creiem que la maduresa política i democràtica a Catalunya ens evitaria veure. Amb comentaris més propis de l'acarnissament personal que de la discrepància política o ideològica. Actituds que hem vist arreu de l'Estat espanyol, on qualsevol cosa val per derrotar l'enemic, però que sincerament no creiem possibles a Catalunya.